Jordan, Pippen, Rodman, Duncan, Parker, Ginobili, Magic, Karim, Worthy. Hi ha hagut molts Big 3 al llarg de la història de l'NBA. Tots han jugat a bàsquet. Molts han opinat sobre ell. Nosaltres som els únics que no hem jugat, però opinarem. Benvinguts al Big 3. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts tots vosaltres al capítol número 5 del Big 3. Bon dia, Sergi, què tal? No. No. No vull parlar de NBA. No vols parlar de NBA? Ja sabeu per què, no toca. Vinc Martí, perquè estic... vols parlar tu de NBA? Jo parlaré de NBA, però tinc un refredat a sobre molt important. No passa res, el Vinc tenia preparat. la setmana passada, no passa res. Mocadors. Diuen que pel refredat va bé menjar fruites. Has Xavales. menjat fruita? No, doncs prenc nota totalment perquè ho necessito. Tu, Sergi, menges fruita? Perquè va bé no només pel refredat, de normal. He portat un plàtan avui per dinar. Un plàtan. Diuen que 5 fruites al dia, no? 5 peces de fruita al dia. No, una. No. És ideal 5 peces de fruita. Anar a la Day Keeps the Doctor Away, diuen. Perquè tu diguis, però no per refredat, dic en general, és sa, En general. saludable, això diuen. Bueno, Ho compliu o no? no. No, La mitjana és de 2, potser. 2, 0,0. Una. No, una segur per Una al sopar, dia, no? Sí. No. Amb pinces, xaval. Fruita preferida, Sergi, ara? Iogurt de coco. No, iogurt de coco no és una Espavila. fruita. Sí, tio. Iogurt de coco no és una Coco fruita, és una xaval. fruita? El iogurt és un lacti, xaval. Iogurt no és una fruita. Bueno, El iogurt- té coco o no té coco? Iogurt Escolta, de coco. No, fruita preferida, Digues coco. tio. Una... Apple. Poma. Apple Team, sí. Sí? No, en veritat jo Martí? també, però no repetiré, per tant. Tu és el Jesús. Xíndria. Xíndria. Xíndria abans que meló, molt bé. You is not here. Escolta, bé, una bona molt bé, xíndria molt bé. és Sí, increïble. és història. Ara, la farinosa es complica. Mandarina. Aquí, mandarina, la Vale. millor fruita. O comprareu raïm. Ja està. Anem a parlar del que ens pertoca, no de fruites. És que no de no vull parlar de fruites. NBA. Raïm no sé Vols què seguir dir-te, parlant de fruites? Sí, sisplau, no vull parlar de NBA. No vull parlar de NBA. Bueno, va. No vull parlar de NBA. 20 partits queden només. 20 partits perquè tornin. The Comeback, Redemption Season. Que, per cert, Parlarem bé, no? després. Bé, no? Sí, no, escolta. Mola. La Halliburton és un regal, moltes gràcies a... No diré aquí, però moltes gràcies. Moltes gràcies a Paul George per la camiseta Halliburton. Des d'aquí t'ho agraïm molt. Paul George Estàs convidat al jugador dels podcast a venir quan Paul vulguis. George, el Rock s'ha acabat a 2011, però Paul George No, jugava... no, 2011 crec que no, tio. Sí. No. Sí, Tu 2011 Abans, tenies 5 anys, no? Abans, Quatre. bro. 4 O sigui, anys, després. sí, segur. Abans. Anem a lo que ens pertoca, senyors. Actualitat de NBA. Que no. Que sí. A mi no comptis. Comencem amb l'est. L'est a tu? Vale, l'est sí, vale, L'est vale. sí. Paul De George l'est podem 2011, parlar. Indiana Pacers. Ja està. Bueno, callo, Draft ja està, 2011, veus? espavila. Continuar. Clar. És el draft de 2011? Pensava que era el 12. Cap No, problema. 11. Kyrie Irving, tal, sabem. Va, nois, va, tio, què és? Clay, Que si no- Qui draft... No li diguis, tio, li anava a preguntar. Clay, Ho sabia, clar que sí, evidentment. tio, Clay. Va. Anem a lo que pertoca, va. NBA. A la conferència est. Al tanto. Primer, Boston Celtics, 4-0. Què, Boston? Pinta- Bueno, re... Cosa gorda. Cap novetat, no? No, la veritat és que no. No, Record de és que punts. és tal qual. 73-9? Eh? 73-9? No. Means nothing, no? Means nothing. De fet, a l'altra conferència, Warriors va molt semblant. Així que... Hòstia. Ho has de fer tot sobre vosaltres, xaval. Tot en No. els Warriors. Ja Que- està, que sí, que va guanyar les finals contra ells, ja està. I després segurament anirem a la conferència Oest. Dallas ha començat també 4-0 i no es parla tant d'ells. Però Dallas no ha amb jugat pinces contra, també, amb contra cap pinces. equip top. I salven els partits Boston, al final. rècord de punts des de l'any 59. 155 contra Indiana. Segona millor notació a la història de la franquícia, Bueno, parlem. Seguits per Igual. Philadelphia 76ers, que sembla que no Tenen fa bon res, equip, no problem. Tenen bon equip, realment. Bueno, No, està bé. A veure, després a playoff New sempre York passa el Sixers. mateix, no? Però... Parlem després del trade, no? De Harden i tal. Que Sí, és el després, tema de la després setmana. parlarem, sí. També és el tema de la setmana que Milwaukee Bucks no ha començat gens bé. No, la veritat que aquest binomi Lillard Antetokounmpo Ja està, Binomi, és ha un molat. binomi. No, bé. m'agrada. m'acaba bastant bé, M'agrada. nois, m'acaba bastant bé. No, en sèrio, Giannis i Lillard de moment no s'entenen, no? Podríem dir així, com a conclusió ràpida i molt per sobre, eh? Sí, bueno, pitjor defensa de l'NBA. Exacte. Pitjor defensa de l'NBA actualment. No, sí, tal qual. Algú dir Sí, moltes coses, sempre. importants. Però anem a l'important. Penúltima Ara. pitjor defensa de l'NBA? No, Puc sí, preguntar-t'ho? Després, són anirem ells. després. Penúltima. Què els hi passa? Són Bueno, ja ells. està. No, a Memphis. Anirem Anirem després. Mira, vas Anem molt després. tard, tio. No parlarem d'aquest tema perquè és un tema que m'afecta molt, llavors us demanaré que no el toquem. Però parlant dels Bucks, ho dic de veritat, tio, no em fotré a plorar aquí al Big 3 episodi 5, ja està. Sí, com les derrotes que portem, correcte. Ja està, molt No, bé. els Bucks, que em dóna la sensació que s'estan, Giannis i Lillard, com que s'estan encara coneixent,
i es tenen un cert respecte de, vale, ara toca tu, ara em toca a mi i tal, i com que no acaben d'arribar al seu màxim potencial. Això al febrer estic convençut que ja no passarà. Pots arribar a tenir raó. Pots tenir raó. Jo dic, No vol clar que dir, tinc raó. no vol dir que la tinguis. Correcte. Us pregunto una cosa Quin crit sobre aquí? Milwaukee. Pot ser que hagi tingut a veure una mica que hagin fet fora el segon entrenador, l'entrenador encarregat de l'atac? Què va passar exactament allà? Va tenir una... No vull una parlar, trifulca, perquè no sé exactament, però es veu, pel que diuen, sense tenir coneixement ni certesa al 100%, Coneixement tampoc en tens, correcte. continuaré si Sergi m'ho permet, es veu que el segon entrenador, que era Terry Stotts, exentrenador de Damian Lillard... Calla un moment, tio. Apaga. Exentrenador de Lillard als Blazers, és com que es va encarar amb el primer entrenador i li va portar la contrària en una certa decisió, i per tant aquí l'ego del primer entrenador diguem-ne que va xocar amb... Em sembla que va fer amb Terry alguna que Stotts. va deixar com en evidència en el segon Exacte, entrenador algo de tota la plantilla, una cosa semblant. Bueno, de la resta de la conferència, Caps ha començat malament, bueno, moltes baixes, al final Darius Garland no ha jugat, però va estar malament, Jarrett Allen tampoc ha jugat gaire, Donovan Mitchell es va perdre un parell de partits, però Donovan Mitchell segueix a lo seu, també t'ho dic. Sí, molta dependència d'ell, però al final... Serà l'NBA aquest any. Jalen Branson, amb tu tinc una trifulca, que sabies que no t'ho perdono, xaval. Però Jo i un compte, col·lega van perdre 500 euros. Tu- O sigui, no van perdre. No, Anàvem a nois. guanyar 500 euros per un Talla, punt. talla. A un Aquí punt et vas apostes, quedar, no? xaval. A un punt. Espavila. Roc, Vas aquí fallar un tir no, lliure. aquí- Espavila, xaval. En aquest Aquí podcast... apostes no. Correcte, ahí està. Gràcies. Antiludopatia. Que espavili. No. Aquí apostes No, que espavili. Què vas dir que faries al novembre? Digue-ho públicament. No va ser el novembre, va ser a l'octubre. Vale, Ja està. doncs explica públicament què dius, què vas dir al grup Al novembre Ahí està. no s'aposta. i què més no faràs. Ja està, ho deixem aquí. No further Va, explanation. anem a Miami, tu, que tela. Tela Miami. Tela Mariner. Tela Miami, no? Que bueno, Sí, diuen sí, que sí. les estrelles no es poden perdre partits i Jimmy Butler ja es perd el tercer. Però la cosa és, l'NBA estimula. Estipula. Estimula no estimula I res. estimula les Tu m'estimules. La NBA estipula. Estipula que els partits... Estimula? No. Sortint d'aquí, És evident que sí. Que si jugues un partit de televisió nacional, després com que pots descansar. I és el que li va passar a Jimmy Butler. Vale, pues ja està. Una tonteria al Pues que tercer deixi el partit. seu equip Tu, però una cosa, realment, Miami aquest estiu ha perdut molt, Moltíssim. Quan a roster i plantilla Em vau rebentar, No, perquè no. es quedaven a play-in, Em vau rebentar. Tens raó. La cosa és que, en principi, Miami acabarà bueno. pujant, no? I Jimmy Butler jugarà millor, perquè tampoc està fi. Jimmy Butler El que a està molt bé temporada és- regular veurem, Ja. però clar. Tyler Hero, Tyler Hero està bastant bé, sí. Un nivell molt alt. No, Sí, no, sí. no, Molt està alt bé, tampoc. fins ara està bé. Veurem com avança la temporada regular. El Heat i Jimmy Butler no és ninguna superestrella que li doni la importància, no sé si que mereix o no la temporada regular. Igual ho ha demostrat la passada, que arriba a les finals en 8è, llavors. Ja. Jo si fos aficionat del Però Heat... s'hauran de classificar, perquè clar, ara van 1-4, tu. Exacte. Que això després pesa. Però Vale. dius a Jimmy Butler, play-in, t'assegures? Ja. Jo crec que t'ho firma, Jo crec que t'ho firma. Sí, pot ser. Washington Wizards van 1-3, molt malament han començat, els de Washington. De Washington en parlarem bastant, tio, perquè és un equip... No. Parla de Jordan Poole, va. No, ara no. Després parlaré Sí, d'ell. quan parlem dels Jazz, parles de Jordan Poole, no, xaval? Parlaré quan jo consideri, i és després. Fes-me cas. Molt malament. Fes-me cas. Sí. Horrorós. Teniu una nova secció que... No. Bueno, sí, convida això. Washington Wizards, que van 1-3, la victòria de Washington, pues, va contra el pitjor equip de la NBA, però això ja ho parlarem ara. Contra qui va ser? Ja ho parlarem, no passa res. Hi ha alguna altra cosa que vulgueu destacar? Potser el partit de 51 punts de Zach LaVine, que bueno, no va significar res perquè al final va perdre. O sigui... Però Zach LaVine és el típic que et fot 51 punts i el dia següent 20 punts amb percentatges de... Bueno, 20 punts, fes-los tu, 20. No, molts més percentatges em refereixo. Vale. Es tira 4 rentadores i 4 neveres i clar, alguna entrarà. Anem ja amb la conferència oest. Vale, però Ja ganes. els 51 punts de Zach LaVine va ser sense assistències. Pur És Carmelo veritat. Anthony, Pur Carmelo Anthony. Molt bé, tio. Molt fàcil fer 51 punts a l'NBA actual, comparat amb fa 15 anys. Buckets. Enhorabona, Sergi, va, seguim. Conferència A mi no oest. comptis. No vols parlar tu ara, no? A mi no comptis, ja t'ho dic. Ja Vale. està. Bueno, parlarem El jo i Big en Chu. Martí. Sí, De fet, no, digues tu. És igual. Digues tu. No cal. No Van fer un toca parlar. TikTok sobre Memphis Grizzlies, que podeu anar al nostre compte TikTok, al Big 3 No sé què Podcast, esteu esperant. A TikTok, que és Instagram, increïble. Twitter. Bueno, Twitter l'hem de Like. potenciar, però sí. Però Està like, allà, subscriviu-vos, I Spotify. campanita, ding-dong, Spotify. ding-dong, ding-dong. Aquest tio diu Sí, Spotify. l'encarregat d'Spotify, ell és encarregat d'una xarxa social. L'única que no funciona. Vale? Em feu més fort, xaval. Per algo. Seguiu.
Saps? Quan fem fort. No pateixis, ara venim amb tu. Vale. Dels Mavericks 4-0, jo crec que no significa gaire. Amb pinces. Amb pinces perquè al final no han jugat contra cap equip. L'altre dia, Grant Williams va fotre 7 de 9 en triples. Vull dir, El jugador no més triples és de l'NBA fins ara. Sí. És que... No, amb més triples és no Curry, m'equivoco. Curry. Sí. Amb 24. Estava per davant de Durant, de Shea, bueno... Grant Williams. De Duràntula, no? Duràntula. Grant Williams. De Simon Sniper. Exacte. Grant Williams. Grant això. Williams. No ho sabia, seguim. Sí, no, Vale. molt bé. Segon, seguits per Golden State. No, ja està, sin más. Sí. 4-1 Què Houston? Parlem del partit contra Temporada Houston. regular. Anem a parlar seriament d'aquest home. de Stephen. D'aquest home aquí. Sí, no. Fuà. Explica'ns coses, Parlarem Martí. molt. Explica'ns coses de Escolta, Stephen Curry. Durant el programa parlarem molt d'aquest tio, per tant... No especialment, no. Vull comentar que va fer un partit de 42 punts, ja està. Vull dir, cap novetat, ja està. Cap novetat. Podem continuar. Home, Molt bé. porta 4 o 5 partits aquesta temporada, ja ha fet 2 partits de 40 punts o més. Escolta'm una cosa, veure a Stephen Curry cuinar contra Dillon Brooks quan no juga al teu equip, És increïble que s'ha de dir que és un plaer, ja està. Mola, no? Dit això, Dillon, ja te'n pots anar. Ens vam divorciar al maig, no, el maig, sí, va ser el maig, Escolta, i ja està, no vull saber res més d'ell. la mare que va marxar... Marc? Quan parla en Sergi, sí. Està gravant, no? no? Per mirar que està gravant. Bé, Marc, bé. Perfecte, Sergi. perfecte. Després, És una locura de Pau, ja està, seguim. Denver Nuggets. O sigui, Denver Nuggets em dóna la sensació que van volant, que També van físicament volant, van sí. sobrats van físicament. Compte el micro. Sí, Bueno, sí. el millor del món. No, està clar. El millor del món, Porter Jr., molt bona temporada de moment. Michael. Heu vist a Twitter com li diuen al Michael Porter Jr.? Com? No. Quan fotos... Calla. Quan fotos... No. Va, roc. Següent secció, No, fa 2 assistències per partit. Perquè Sí. Llavors, quan un jugador fa això, li diuen Michael Porter Jr. Aquest Pau és un Michael Porter Jr. Pues el Michael Porter Jr. li diuen Michael Porter Jr. Porter Jr. Ja està, era això. Sí, era això. Estem tots rient, va, riem tots. Vinga, No va. és conya és meva, bona. és conya És bona. de Twitter NBA. Que per cert és l'amic... Bueno, ho Parlarem Bueno, després. segueix. Sí, parlarem després. Lakers i Clippers, no? Sí, bueno, Pelicans, comentar només que van sí, guanyar perdona. Oklahoma, remuntant un avantatge de, crec que eren 23 punts. 20 i pico Sí, punts. por ahí, sí. Bueno, Hòstia, ha començat molt bé, no, Pelicans? 4-1. Bueno, sempre, Cada temporada. Cada Cada temporada. temporada. Van perdre contra- Hòsties, Van perdre... va guanyar. No ho diré, contra aquest tio van perdre. I contra qui vau perdre vosaltres? Molt bé. Contra uns que van, uns ens, enhorabona. A l'Opening Night. Fènix. Bueno, Sí, igual. sí, bueno. Que no hem de treure conclusions ara, no toca encara. Vale. Dóna-li un Lakers mes. Clippers, ràpid. El partit de la temporada fins ara. Fins ara el partit de la temporada. I l'actuació no, perquè al final tens Sí, a Luka, tens podríem dir a Curry, però el que va fer l'Ebron... Tio, vés ja a la puta silo, xaval. No estàs per fer 30 punts per Escolta, partit. jubila't, loco. jubila't ja. És una cosa que no sabeu mai, perquè les 3 millors temporades de punts per partit per sobre els 35 punts, les 3 són d'ell. Té 39 anys o 38. 38? Bueno, La puta perquè, cabra. aquest tio jugarà fins als 40. Un moment. No? Sí. Ell compleix el desembre. Farà 39 aquest any. No, desembre no, la setmana que ve, crec. Saps la cosa? No Que és del parlaven desembre, de que no. volia coincidir amb Bronny, però ara parlen que també vol coincidir amb el seu fill mitjà, que és Bryce. Bueno, Que és millor, diuen. això va Que és dir, millor. Té més potencial. Això va dir la dona, No va dir Joder, LeBron. joder, però la dona té un paper important, no? Potser a la seva vida. Vale, no, però no. jo crec que és una mica No, sí, per sí, està clar. enalçar la Sensacions. figura de l'Ebron. Pot ser. Fa 38 en un mes i mig. Bueno, perfecte. Té Jo 37. dient la setmana que ve. Molt bé, Roca, enhorabona. Va, Ara. Clippers parlarem més a fons després, no us desenganxeu. Thunder, 3-2. Bé, rècord positiu. Aquesta nit tenim una prova de foc sense Shea. Ja Escolta, però una cosa, Shea està fatal. Sí, però no Fatal. juga independentment, aquesta nit. Ja, però millor. independentment de que estigui bé o no, són molt divertits, tio. Sí, Chet, mola Chet, molt. Chet està més compre. prim que jo, o sigui, té el meu físic, Chet, però al final... Ai. És un És un cumplido? No, de manera pejorativa ho dic. Vale. El veus jugar contra Jokic, el Jokic el bufa i se'n va prendre pel Sí. sac. Ho va dir el Jokic, que ha de Que guanyar necessita... pes. Que té moltes cosetes. És com Antetokounmpo quan va arribar a la Lliga, o Embiid 100%. mateix. O Embiid mateix. I el veus jugar i el talent està allà. Joder, El talent és està molt allà. heavy, molt Ara que bèstia. comenci a guanyar pes aquest tio... Parlem de que potser necessitem... Unicornio, Sobretot és molt fluid, no, tio? Potser necessitem un trade, no? El A que l'hivern. Fitxar un center. Un 5. Sí, no, això Jalen ho vaig dir jo l'altre dia, que no el veig de Escolta, 5. jo Jalen Williams no el veig com a, No, és conya, és com a conya. 5 titular. No. tio. Sap greu. Un El que cinc passa gran. que és jove, no? És jove. A mi un Pascal És jove Siakam, i ja. tio. Un Pascal Siakam molaria. Però Siakam no és un 5. Ja ho sé que no és un 5, però pot jugar ja. Un tio gros, fort... És el que demanes, Però necessita tio. molta bola, també. Vale. No, sí, és Escolta, complicat. O sigui, entenc per on vas, Oklahoma té molts pics, no? Molts, I té masses. jugadors de rotació que es poden fer... Es poden Jaren traspassar. Jackson? No. Steven Adams, Un que jugador torni que a està- casa. que Steven Adams, que ojo. torni a casa. No, Steven Adams es queda a Memphis. Un jugador que està en un equip que el traspassaran perquè està en construcció i té una edat bé, que entrarà al Supreme en 2 o 3 anys, DeAndre Ayton, què? No, para. Parla'm, Hòstia, explica'm. molaria. És bona, però si em permets vaig més enllà. Robert Et Williams. permeto, Martí. Robert Williams.
Que és També, el seu també, perfil més, sí, sí. més Vale, defensiu. vale, bé, De fet, bé, et bé, compro Martí, més bé. Robert Williams Sí, que gràcies, DeAndre Ayton. gràcies. Sí. Però crec que potser Portland demanaria més per Robert Williams Sí. que per DeAndre Ayton. Pot ser. Però és perquè titular, DeAndre Ayton és titular ara, I Robert Williams no, Ja, És que Robert Williams no Ayton És que no no sé, és un no gran sé, és que titular. depèn molt, tio. Depèn molt del que busquis. Va, seguim. Vale, Però sí, crec, sí. i dit això, Seguim. crec que no és l'any potser per fer el traspàs. La performance d'aquesta nit. Aquesta nit ha passat. Wembanyama. És molt heavy. També 38 punts. I 10 rebots. I 10 Bueno, rebots. vale, 10 rebots. A veure què fa. El tio fa així se li i agafa un rebot, clar, se li però... pressuposen. Sí. 38 punts. Una cosa Wemby. molt sèria. No. Una cosa molt sèria. Contra molt Kevin sèria. Durant. Contra Kevin Durant. Contra Kevin Durant. I és Devin veritat, Booker. és veritat. Sí, Que, per cert, vam parlar d'aquí tindria paper més important entre KD i Booker, i de moment Booker. O sigui, ha jugat menys, però ahir va fotre una cosa. Però jo et té vaig a- 31 punts i 13 rebots. Vale, Vale, jo et vaig defensar que no, però tu vaig avançar als playoffs. No, sí, està Quan la clar, pilota està clar. crema. O sigui, Ara- de moment, dic de moment, sí. Veurem. Farà més punts pel partit? Segurament. Defenso, els playoffs tindrà la pilota més KD? Jo crec que sí, però bueno, està per Segurament, sí. Wembanyama, Wembanyama què? una cosa molt Perquè sèria. vaig tio. llegir per És Twitter un que àrea, tio. potser Molt heavy. la carrera amb Chet i tal estava igualat. No. És que, per exemple, jo ell o Chet, no sé si veurem una temporada, un partit aquesta temporada de 38 punts, per exemple. Però potser és més, Per un rookie- més consistent en la temporada rookie, dic, Sí. O sigui, aquests números, des de Shaquille O'Neal al 92, si no m'equivoco, que cap rookie ho ha fet. Això és Ja. molt bèstia. És que Bueno, Shaquille O'Neal 92-93, sí. és top 11, no?, de la història, Shaquille O'Neal o alguna Shaquille O'Neal és el 8è Sí, millor jugador de top la 11 història. d'història. Més o menys, sí. top Setè, 11, setè, top de 12. Bueno, No, Kevin però és el Durant, que dius tu, parlarem de Kevin Durant. els números de Wembanyama com a rookie, els primers 5 partits, són Sí. números que des de Shaquille O'Neal no es feien, tio. Molt heavy. Vull dir, parlem, negociem. Parlem. Alguna cosa més a destacar abans d'anar al plat gordo de la jornada? No, anem directament. Anem tu, directament, no? Si No parlem estaríem Portland, Suns, res de res, Portland. i és que Portland Henderson està malament. A mi mola, veure Portland mola. Shadon Sharp, Sí, compta amb és que aquest tio. Bé. compta com a MIP, ojo, ho va dir el Sergio Andrés l'altre dia, no li copies. Sergio, Sergio, és que vi el programa. Sergio, estàs convidat al programa. estàs invitado, chaval. Són molt bons, tio. Bueno, ja Vale, està. Estàs fora, convidado, fora, estàs fora. convidado. És que els Blazers em donen la sensació que estic mirant una cosa que d'aquí 4 mesos no existirà. Ja, això és veritat. Sí. No és mala, ben vista, ben tirada. És això. Doncs passem a la secció. No hi ha res més a comentar de l'Oest. Si vols marxar, Sergi, et deixem marxar. No, ara en sèrio. Escolta, el més important fins ara, després del 4-1 de Warriors, és que Memphis Ha començat Memphis 0-5, perdent 5 partits seguits a la Escolta, temporada. li donem un minut de rellotge perquè ho expliqui. Sí. No, és que No, així tampoc vaig ràpid. a justificar, perquè al final... No, I tant, si t'has de justificar, i Soc tant. víctima. Justificar, en plan, jo Vale. què sé, explica, Veient els sensacions. partits, lo de Utah va ser el pitjor del 5, vull dir, va ser una pallissa, bueno, un desastre. Va jugar Jacob Gillard 21 minuts. Qui és aquest tio? Correcte. Vale. A veure, la causa número 1 són les lesions, és així. La causa número 1 Sí, sí. és que tens a 5-6 jugadors importantíssims a la rotació, dels quals és el millor jugador, Ja Morant, el pivot titular, Steven Adams, el sisè home, Brandon Clark, i un jugador que serà molt important com Salty el demà lesionats. Després s'ha perdut partits Luke Kennard, Derrick Rose s'ha perdut partits, i crec que no em deixo ningú, però són 6 dels 9 jugadors més importants, dels quals, repeteixo, un és el pivot i el base titular. Això és la raó número 1. La raó número 2, T'he dit un minut, Així que, vull dir... que no la sé la raó número 2, perquè Te puc fer una pregunta? Te la vaig fer ja un dia dinant per Però aquí. química d'equip, potser? No. Quan arribi que Jamoran, va. quan arribi Jamoran arreglarà això? quan arribi Ja Morant, l'equip millorarà moltíssim, és a dir, el relat de que els Grizzlies som millors sense Ja Morant acaba de desaparèixer, Que una... perquè existia fa 2 anys, però ara ha desaparegut perquè és així. Es solucionarà tot? Evidentment que no, els percentatges de triple són tètrics, o sigui, són desastrosos. Però Luke Kennard això- ha fotut un triple en tota la temporada. Això jo crec que és mala sort, o el fet de moure millor la pilota i trobar tirs alliberats. Està sent, crec que l'arribada de Smart Exacte, aquí. ha d'haver-hi encara cert rodatge, perquè és un jugador que encaixa moltíssim al perfil Grizzlies i a com juga a l'equip, Sí. però crec que encara... El que dèiem d'Antetokounmpo i Lillard, el que passa és que Antetokounmpo i Lillard són talents generacionals. Smart acaba d'encaixar i buscar el seu perfil, el seu rol, sobretot defensivament, perquè són els 2 defensors de l'any, estan al mateix equip, Jalen i Marcus. Llavors, puc justificar-ho dient, bueno, encara han d'acabar d'encaixar i és un procés, perquè el que diuen les rodes de premsa, no, és un procés, estem treballant molt bé, tot arribarà, vale, tio, però portem 5 partits, 5 derrotes. No, i sobretot l'últim, tio. És que el de A Utah, Utah. tio... Una cosa, Estic preocupat? a Marcus Smart, però és temporada regular i són els primers 5 partits, ja està. quin seria el quintet a Marcus Smart? Tenia en compte que Steven Adams està fora. Digue'm tu. Clar, la cosa és Smart titular, evidentment, Morant quan torni, Gira'ls.
Però, vale. Bueno, sí, és I igual. Desmond Bain, què? Desmond Bain també. de 3, no? Entenc. Però clar, És Jaren molt bo, Jackson de tio. 5. No, Tillman. Que no Tillman. que Tillman, per exemple, i No fot un triple, col·lega, no fot un I triple. aquesta és una altra raó. No fot un Es triple, nota tio. que són jugadors que el seu rol... De rotació. Correcte. Tillman, potser el seu rol de 19 minuts per partit és un grandíssim base suplent, de fet m'ho has dit tu aquí en antena, Gràcies, tio. però potser quan juga 20 i Per molts reconeixement. no és el seu rol. Llavors no Pot estic ser. dient que no sigui lo suficientment bo com per no ser titular. Ho estic dient, però de forma més formal. Va, S'han d'agafar rols. Em dóna la sensació que hi ha jugadors que estan agafant un rol superior al que mereixen i per això l'equip es veu perjudicat. Vale, dit això... Tornarem. 20 partits. Aquesta nit jugueu contra... No, la que ve. Portland. No, és aquesta nit, La que ve. Això sí, això sí. és aquesta nit, Això Sergi? sí em mata, Vale. Dit això, aprofitant, És aquesta nit. Sí. aprofitant que estem parlant de Memphis, que han fet una temporada, escolteu, no?, el que està vinguent de fons. El circ. Estrenem nova secció. El pallasso de la setmana. És bona, és bona. Benvinguts a la secció del pallasso de la setmana. No, parlem. Parlem d'aquesta secció, És vale? increïble aquesta entradeta, Molt bé, Roc. Hem fet els Mola, deures, mola, Hem mola, fet els deures, mola, hem fet els mola. deures. hem fet els I El deures. pallasso de la setmana, bàsicament, és dir un jugador, un equip, un Entrenador. general manager, entrenador, una persona a xarxes socials, podríem dir també, que ha fet el ridícul aquesta setmana, vale? O ha fet el pallasso. Començarem per en Sergi Armengol. Quin és el teu nom, Sergi? A veure, no diré Memphis Grizzlies, encara que podria ser. Per mi, el pitjor jugador de la NBA actualment és Tanasis Antetokounmpo, és el pallasso de la setmana. Va tenir minuts contra els Hawks. Minuts basura. Sí, quin Va ser jugador, tu. un espectacle. Va ser un espectacle de decisions lamentables. Però va jugar 10 minuts i potser tot malament, no? No, però tot. vaig Al veure els revés. highlights, a mi això no m'impacta. Dir, bueno, al final ha tingut un mal partit. No, va ser, hòstia, quina puta merda. Quina puta merda. O Bueno, sigui, està clar que està allà per Pel ser qui és. cognom, clar. Per ser qui és, evidentment. i no em sembla, tampoc em sembla malament. No, perquè tenir- fa pinya, segurament, Correcte. família i a més. Però Anima molt des de la banqueta, aplaudeix Anima molt. molt, fotre les ampolles d'aigua, no? amb les tovalloles fa així quan el suïs va fotre alguna cosa, però el veies demanant la pilota en atac, en pintura, fotent-li cosa al pivot, dels Hawks i tal. You is not him, Perfecte, no? però you is not him. You is correcte. not him. És la definició perfecta de you is not him. Vale. Tanasis Antetokounmpo. Per mi el pallasso de la setmana va ser un usuari de Twitter, Vale. que va... Bueno, es va donar el traspàs de Harden i un dels jugadors traspassats a Filadèlfia va ser Marcus Morris. Vale? Història, Llavors, història. a Twitter hi ha comptes que es posen el nom d'un jugador i Muse, que és per dir estadístiques, bueno, coses per d'aquestes. Stats Muse, no? Sí, I per parlar Stats del Muse, jugador. Per parlar del jugador. Doncs aquest tio, quan van traspassar Marcus Morris, va penjar un àudio d'un minut plorant, però plorant a llàgrima viva a Twitter, que ara no tenim l'àudio, que el podríem haver portat, falla meu, però Per Marcus Morris, Marcus Morris, que és que És tètric. 8è, 9è home Sí. de Clippers, Molt fort. un minut del Pau plorant a llàgrima viva com si s'hagués mort la seva mare, el seu pare o un germà, tio. Escolta, parlem de... Nosaltres que som molt actius a Twitter, parlem de Twitter NBA. Pararem algun dia, No, De fet, portarem Ploro. alguna secció, segur. Sí, jo he estat pensant en una secció. De Twitter NBA, segur. jo vaig a 3 tuits per dia que ploro. O sigui, que són històrics, Parlem de Timberwolves Brasil. Parlem de Timberwolves Brasil. Timberwolves Brasil què és? Escolta, ha guanyat, em sembla que 50.000 seguidors en sí. una setmana, És que, no. Twitter NBA, hem de portar una secció un dia perquè Sí. són històrics. Martí, pallasso a la setmana. Bueno, el meu pallasso, si em permeteu, faré una comparació, d'acord? A veure, Has mirat en Sergi? Eh? Sí, m'ha mirat Has a mi. mirat en Sergi? sí, perquè ho vaig comentar amb ell, però, bueno, No sé per on sortiràs. una miqueta per sobre. Faré una comparació i podria dir que el meu pallasso de la jornada és el germà bessó d'Ousmane Dembélé. Què? El germà Massó. Penseu, qui pot ser? No caic. No, això no és el Rock Quiz, tio. Us dic, O sigui, un jugador de NBA que és un s'assembla jugador a Dembélé. que té molt talent, vale? I jo quan va arribar al Barça, doncs, Ja sé què. m'agradava molt. Vale. I era una mica viuda de Dembélé. Però clar, ha passat el temps i el tio no ha millorat, no ha evolucionat el joc. I clar, aquesta comparació la puc fer perfectament amb Jordan Poole. Vale. Que sóc totalment viuda de Jordan Vale. Poole, és un tio que no sap canalitzar el seu talent perquè en té molt, igual que Dembélé, però què passa? Que de sobte l'altre dia fot un triple, es gira, Contra nosaltres, contra els Grizzlies. però com si fos Stephen Curry, i clar, què passa? Que falla el triple, per què? història. Perquè no ets Stephen Curry. Estrepitosament, sí. I ja Escolta, està, a l'Ali estàs opacar jugant el Kuzma al vidre perdent de 15 amb- Bueno, una cosa, i sí, és història. aquesta setmana Jordan Poole té highlights negatives, però t'ho juro que el vídeo dona per 5 minuts, No és història, és És història. molt fort aquest tio. És tètric. Està gravant? Està Però bueno. gravant.
Acabat, hem acabat està. ja. Perquè La portem secció dels X països us ha agradat, no? Molt, No, lo molt bé, de molt Jordan bé, Poole molt bé. és una presa de, o sigui, és una presa de decisió És com Dembélé errònia tal qual, constant, sí o no? constant. Escolta, m'ho compreu, lo de Sí, sí, Dembélé? no, 100%. Té molt de talent, però... Té talent, és evident que té talent, però talent, tampoc és un correcte. jugador... A mi no em dóna la sensació quan el veig jugar de dir, hòstia, aquest tio pot ser un All-NBA fixe durant els pròxims 5 Jo No, et diré una NBA cosa, no, jo Pot ser un jugador... a l'anell de All-Star, Warriors clar, et diria en aquell moment que podria ser el successor, salvant les distàncies, de Stephen Curry en aquell moment. Sí. Va fotre 20 punts Jo per mai partit hagués dit a- això. Per cert, declaracions A de playoff. Draymond dient que ara l'equip és una família que ve de gust Bueno, a treballar, que l'any passat Per era un això, polvorín. per això ja sabem com va. Sí. Anem a parlar El Draymond. d'una cosa important, que Vinga, comença va. aquesta nit, vale? Donarem una mica de brillo perquè Ara. també hem de parlar d'una altra cosa. Sí, va bé, anem bé de temps. No, anem però bé. en 4 minuts hem de comprovar. Parlem de... No, ho està comprovant la Mar, no pateixis. Bueno, Parlem Ho faré de jo, faré l'Incision jo, Tournament, això, vale? sí. És veritat. Parlem de l'Incision Tournament que comença aquesta nit. És com una... Per salvar una mica les distàncies, una Copa del Rei de l'NBA, vale? Que es dona durant la temporada regular. Els partits que juguin, que tenen el format de la Copa, comptaran pel rècord de la temporada regular, menys la final. Correcte. Sí, diguem-ne que- La Final Four, no? Els partits de l'in-season No, crec tournament, que la final només. o sigui, els partits són dimarts i divendres sempre, o sigui, tots els partits Sí. que juguin dimarts i divendres són de l'in-season tournament Correcte. i formen part dels 82 partits totals de la temporada regular. Efectivament. Per tant, diguem-ne, és un torneig paral·lel. Sí, es Ja distribueix, està, és així de bueno, fàcil. paral·lel, però no tan paral·lel, perquè al final Bueno, paral·lel no, en plan, regular. Sí, sí, s'uneix. perpendiculars, correcte. Bé, Perpendiculars a què? Matemàtiques, sí. Sí. Es distribueix en 6 grups, 5 per cada equip, 3 per conferència de grups, vale? Que, bueno, els grups no importen, no els repassarem un per un, vull dir, ja els veureu. Però són bons grups, o sigui, Són estan bons igualats, grups, sí, estan sí, sí, igualats, hi ha partits macos. Com per exemple aquesta nit, Golden State És Warriors, veritat, Oklahoma. És que comença avui. Comença avui a la és veritat, nit. Divendres. Llavors, Will be there, no? Us pregunto. Jo sí. vosaltres creieu A la 1. que tindrà... els jugadors li donaran més importància que els partits de temporada regular? Això, a veure, la cosa és que si guanyes aquest torneig, diria que et donen 500.000 pavos, no? Per cap. Clar, perquè Kevin Durant no és res, però pel rookie que ha entrat aquest any Clar, és és una això. pasta. No sé. És que potser aquesta primera temporada no se li dona tant valor, però clar, fins que guanyi un equip. Llavors, si Ja. guanya un equip, la resta d'equips voldrà guanyar, perquè al final són competidors nats i volen guanyar sempre. Jo et dic una cosa, o sigui, Això és l'única forma per la qual es podria arribar a sostendre No? el torneig, per la forma Sí. de competir dels jugadors. I ara dona Sí. l'opinió, senyor Solà. dona la teva opinió, digues, vull saber-la. Que és llarg, bueno, és llarg. Hòstia, no, llavors... Digues, Bueno, t'he que jo tallat, t'he crec tallat. Primer round. que o sigui, la motivació dels jugadors joves són els diners, evidentment, de guanyar la final, perquè molts tenen contractes que són contractes molt alts en diners, però per lo que és l'NBA no, que cobren un contracte two-way O o els rookies mateixos. els rookies mateixos, que tenen contractes de 3, 4, 5, en els millors casos 15 milions, Contrato rookie. contrato rookie. Llavors, jo crec que aquesta és la seva motivació, i la motivació dels equips grans, potser dels equips grans, dels jugadors grans importants, com podria ser un LeBron James, que LeBron James, o sigui, jo crec que no li deu importar tant, potser aquest torneig, però sí que el llegat que puguis deixar com un jugador ja gran, a la NBA és molt important, el llegat que tu deixes, vale? És el més important. És molt, molt important. Llavors, tu, com a jugador, deixar el llegat, jo he sigut el primer campió de l'in-season tournament, que sembla una cosa que es mantindrà en el temps, jo crec que pot ser bastant important. A part, tu no tens ganes de que te vingui un equip ple de rookies i t'elimini el torneig. No tens ganes. Vale, o sigui, això 100% està clar, però jo crec que el fet de que l'Ebron, per exemple, guanyi un in-season tournament no sumarà molt en Sí, aquest llegat. i tant. No. Estic d'acord, I no tant, sumarà i res. tant, sí sumarà. Sí, sí, Escolta, jo t'ho sumaré, l'Ebron. Jo Una ho cosa, faré. tu quan compares Lligues i Champions, les Copes del Rei o les Supercopes estan sempre en un segon pla. Vale. És que aquí està el problema d'això. És evident, Això. és evident. Però en cas d'empat Jo crec o de que- debat, pot ser un factor que faci decantar-te per un dels dos. O sigui, tu creus que si Michael Jordan, que no ha tingut l'oportunitat de jugar un torneig d'aquests, el compara amb l'Ebron, si l'Ebron en guanya un, això No, sumarà a favor de no. l'Ebron. Clar, per mi sumarà a favor de l'Ebron. Home, pot ser perquè al final és un títol més, però... Vale. Per quin pes i importància li donem a Sí, aquest però títol? evidentment, o sigui, No ho sé. les Ho veurem, eres, ho un dia veurem, sí. compararem les eres de Jordan i LeBron i debatrem és una sobre altra qui és cosa. la cabra. Sí. Però és evident unes que ganes, xavals? Jordan té coses que no ja pots està. comparar amb LeBron perquè no existeixen a l'època de dia d'avui i LeBron té coses que no pots comparar amb Jordan perquè no existeixen. Però han de ser punts a favor de cadascú. Sergi, opinió, Pot ser. ràpid. A veure, lo de l'in-season tournament és un error gordíssim. O sigui, la cultura americana ja porta a fer el que ha passat la NBA des de sempre, la NFL, totes les lligues americanes, que és que només hi ha un campió
perquè es competeix es competeix en una competició. És també part de la gràcia de la NBA. Només guanya un dels 30. El futbol al final, hòstia, bueno, aquest ha guanyat la Copa del Rei, aquest ha guanyat la Champions, els debats quan el Barça i el Madrid guanyaven Lliga i Copa i el Madrid Champions. A la NBA no passa això, perquè només hi ha un campió. Ja partint d'aquesta base, per mi és un error. Segon, crec que serà un fracàs. Crec que no, el que estaven comentant, la motivació dels jugadors. Primera temporada, bueno, però a la quarta, cinquena, tinc els meus dubtes No que... sé si arribarà a la quarta, cinquena. Sí que arriba. Jo crec que amb el temps anirà agafant importància. Jo al revés, crec que serà un fracàs la NBA... i espero que ho sigui perquè no té ni cap ni peus. Crec que la gràcia, i dit això, de la NBA és això, tio, que només hi ha un campió i... O sigui, Giannis i Lillard s'ajunten, està el Curry, està Boston, estan tots els campions, Denver. Només hi haurà un que guanyarà, els altres no guanyaran. És part de la gràcia de la lliga i el mateix passa amb el futbol americà, amb el hockey i amb totes les lligues americanes, perquè és la cultura que tenen. Només pot haver-hi un. Vale, però tu creus... Lillard i Antetokounmpo, tu creus que o Harden, per exemple, no voldria estar en una Final Four a Las Vegas? Això és una altra cosa. Sí, vale, no, exacte. Això és una altra cosa. Però no per la Final Four en si. Correcte. Els casinos... I l'al·licient econòmic és el que comentaves. Vale, Pels rookies és important, però al final els rookies tindran un pes molt menor a les estrelles. És a dir, els rookies dels Warriors o dels Nuggets Què vols dir? No tindran un pes de la ruta, perquè al final jugaran Curry, Draymond, Clay... Clay... Però igual això, si tu cobres el mateix, si guanyes... Sí, però... Vale, i què fas per guanyar-lo? Estàs al banquillo, jugues 2 minuts per partit. Molt bé, però guanyes 500.000 paus, però... Vale, però l'al·licient... Però els 2 minuts aquests que surts, pues... No ho compro. A morir a la pista. Crec que és un error. Quan va sortir la idea fa 3-4 anys estava totalment en contra, ara ho segueixo estant i crec que espero que fracassi. Parlarem... Ràpid, un moment. O sigui... No té cap tipus de pes. Una cosa, la NBA és veritat que últimament, els últims anys, ha pillat una tendència d'anar incorporant cosetes, com el play-in. La penya deia mola. que el play-in en un principi no seria... O sigui, no tindria repercussió ni de més i no enganxaria, i a mi, sincerament, el play-in em sembla una de les incorporacions així més... Equip de play-in a les finals, l'any passat. És increïble. Per això mateix dic. O sigui, la importància del play-in és... A mi sembla ideal. ideal. 2 dels 4 a les finals de conferència eren equips de Per això play-in. dic, això amb el temps ho veurem. Però el play-in aporta o suma el fet de competir a playoffs, és a dir, al màxim goal, que és guanyar la NBA i guanyar les finals i els playoffs. Això és paral·lel, això va a part. No, és a dir, és que no ho compro, tio. I el de l'All-Star també, que ho afegien. I això, que em dona la sensació de que el play-in, el torneig aquest durarà 3-4 anys. I ho provaran i està molt bé que vagin provant Adam Silver i tal, però espero i desitjo que desapareixin 2-3. Parlarem ja quan... Dit això, si guanyen els Grizzlies, té el valor d'un anell. Seguim. És una Champions. Vale. Anem ja a parlar del tema de la setmana. Com anem de temps? Bé? Sí, jo crec que bé. Ens dona per parlar. Sí, ens dona per parlar. 5 minutets. Anem a parlar del traspàs de Harden a Clippers. Vale? Què en penseu? El superequip de Clippers funcionarà o no? Bueno, si mireu a TikTok del Big 3, el Big 3 Podcast, hem fet un edit bastant aconseguit d'aquesta unió entre Westbrook i Harden, no? I bueno, jo crec, sincerament, he fet l'edit, però crec que serà un fracàs total, vull dir. Hi ha 4 estrelles, és veritat que 2 d'elles de capa caiguda de la Lliga, però, ostres, juntat tant talent, sobretot tant ego, però és veritat que es porten bé, però... Són jugadors que es porten bé entre ells. No, tio, però... Sí, bro. Sí, evidentment, però Paul George i Harden són cultures i maneres de fer i de jugar, vamos, molt diferents. Harden arriba i el primer que diu a la roda de premsa que... Bueno, no sé què va dir. Que... No és jugador del sistema, ell és el sistema. Ell és el sistema. Xaval, tens 35 anys, estàs com una mula, xaval. Ui, ho sento, tens més highlights a l'strip club que a la pista des de fa 3 anys. Baixa i ja està, no sé, me toca una mica... Repassem el trade, vale? El trade. El trade. Els Clippers reben a James Harden, PJ Tucker, ojo, i Filip Petrusev. PJ Tucker és una farsa, PJ Tucker. Per què? Perquè té 80 anys. A més, és veritat que t'aporta molt en defensa, tio. És molt bon defensor, tio. I per això, en un equip amb aquestes estrelles, que potser l'únic que busquen és atacar i fer la seva, no és el cas de Paul George, de Kawhi Leonard i tal, un jugador com PJ Tucker... Suma, vale. Però el PJ Tucker de Houston... Té un anell, cosa que Harden i Westbrook no. Molt bé, és veritat, eh? Pur i final. Però el PJ Tucker de Houston, que era... abrimos a l'esquina i xut de 3 i enxufava, ara no enxufa ni mitja. Molt en sèrio. Bueno, tampoc és el seu rol, tio. Igual que Usman Garuba, tio, i el teniu a Warriors. Escolta, Usman Garuba ha jugat... Exacto, con mucho cariño, pero no has jugado nada hoy. O sea, y nos gusta un montón. Hasta el día de hoy. Y esperemos que juegues, Usman. O sea, que esta temporada el pobre no de esto. Bueno, els Sixers reben a... Escolta, aquest atac personal no calia.
Usman Garuba ara, que bé. Sí, perquè serà... Vale, però per fer una Convidat. comparació, Vale, tio, està bé, no per està bé. res. Bones, Hola, què què tal? tal? Ei, Bones. Sí, després. Els Sixers reben Nicolas Batum, Marcus Morris, Robert Covington, KJ Martin i algunes rondes de draft, que crec que són 2 segones rondes, calla, són 2 segones rondes, una primera ronda No, del xaval. 26 i un swap del 29. Escolta, no està mal, no? La despedida de Nicolás Batum a Insta i a Twitter als Clippers com si hagués sigut una màxima llegenda. Hòstia, Jordan se'n va dels Bulls, doncs Batum se'n va dels Clippers. Té un text que diu, xaval, you is Però not portava him. molts anys, no? You is not him. Portava molts anys, no? Bueno, però igualment, Ja està, tu. ets Nicolás Batum, tio. Marcus Morris, Hem recordem-ho. parlat, sí. Marcus Morris, Bueno, marinera. Clippers, això, has donat la teva opinió, Martí, gràcies. T'ha agradat o no? Ara et dono la meva opinió, però ho No, subscriuré. tinc- no, la meva, sí, gràcies. Jo tinc bastantes esperances, A mi em sembla un bon traspàs, la veritat. Clippers. Sí, Bueno, per pot Clippers. I per Filadèlfia també, en realitat. És que a mi per Filadèlfia, ojo, tio. O sigui, Però, estic parlant jo, però realment el que m'agrada del traspàs és que un dels problemes que té Clippers és que la bola passa per Westbrook, que la creació passa per Westbrook, i Problema, això comporta moltes pèrdues de pilota. Exacte, Comporta. O sigui, Westbrook és bo. És bo. en el seu rol, però, tio, i té una Ho estàs dient tu i- mateix, Roc? I quan solti d'aquí Però- un minut el que soltaré, no solti a sobre, perquè estàs dient Vale. exactament el mateix I és que fan, diré jo. Vale, i és fan però de Westbrook, Has de, o número sigui, u. Westbrook, per mi, és soc el seu fan número 1, vale? Però això no em fa ser un sec. Vale? Jo sé que Westbrook, la presa de decisions de Westbrook no sempre és la millor, però lidies amb Westbrook per lo bo i per lo dolent. Lo bo de Westbrook és que t'aporta en defensa, en atac, en assistències i en rebot, vale? I en puntatge. Sí. Lo dolent... En percentatge de tir pel que sí, no? Pel que sí. Però bueno, has de lidiar amb això, Sí, vale? està clar, està Has de clar. lidiar amb això. Llavors, la vinguda de Harden farà que Westbrook tingui menys pilota, vale? Que potser fa que Westbrook prengui decisions millors. Vale. Veurem, vale? Llavors, jo crec que, en general, pot ser un sistema que acabi per funcionar. Crec que les estrelles no és com altres equips, com per exemple el de Brooklyn, que són Durant, Kyrie i Harden, que el més defensiu dels tres és Kevin Durant. Però perquè és el millor. Sí. Vale, però perquè és el millor, i no pots posar Kevin Durant a defensar per ser el centre d'un projecte, saps? Sí. Vale. Sí, a veure, tampoc hi ha massa. Però Vale. Harden, Kevin Durant. Entén-me el que vull dir. Harden ha de jugar amb una pilota a part, o sigui, el partit ha de jugar Correcte. amb dues pilotes. I clar, Kawhi necessita pilota també, i Paul George necessita fer els seus tirs i els seus 25 punts per partit. I no faran cada partit 25 punts cada jugador, tio, és que és molt complicat. Vale, solto el titular Tant de bo surti bé perquè el Deixa'm meu el titular. standing Clippers era top 1. Vale. Deixen el titular. El meu titular, i ja el vaig dir em sembla que a l'episodi 1, quan vas parlar dels Clippers, i ho tornaré a dir, i em sap molt de greu, perquè jo al final Harden, jo quan estava a Houston desitjava que guanyés l'anell, perquè al final els Grizzlies no eren competitius. El Harden de 2023 i el Westbrook de 2023 són jugadors nocivos per l'equip on juguen i és impossible guanyar un anell amb ell. T'equivoques, Impossible. Són t'equivoques. anticompetitius a playoffs. T'equivoques per què? Em deixes acabar, Josep? Sí, perdona. Seguim. perdona. El Roc ho ha dit. Josep no Martí, I el Roc ha comentat una cosa molt important. O sigui, bàsicament Roc has dit que amb l'arribada de Harden li trauràs la pilota a Westbrook, i això és positiu, perquè com pren tantes males decisions, al final no prendrà tant mal, no serà... Sí, no, sí. no tindrà tant de pes a la... Però lo positiu de Westbrook no és la creació en pilota. És que no és... A veure, Però al mateix temps... Però el li mateix treus rol de pilota. Westbrook t'implica que li donguis la pilota perquè creï. Bueno, sí, ho compro, però diria que és el jugador amb pitjor decisió de tota la lliga. Ho sento. Bueno, Avui. I ja et diré una cosa, l'estil de Harden i l'estil de Westbrook és oposat, o sigui, Westbrook busca sempre Bueno, Sí, vale. sí. velocitat, Però, vale. córrer, Però t'he dit una cosa, Harden, xaval. l'estil de Giannis i Lillard és completament oposat. No, cabron, sí. Són posicions diferents. Exacte. Sí, Vist, són però posicions exacte. diferents. Giannis ha Però guanyat són 2 compatibles. defensors de l'any. Enhorabona per Giannis, tio. Bueno, tio, hòstia, estem parlant de... Molt bé, Westbrook ha guanyat un MVP, Harden també, Però tio. estem parlant de complementar-se. Westbrook, Harden, amb Paul George i amb Kawhi Leonard. El que has dit... Kawhi Leonard és un dels millors Calma, defenses calma. de la Lliga. On Correcte. estem anant? 100%, però estem parlant també de la parella Westbrook-Harden. Molt heavy, molt heavy. I Paul de- George defensant i del també que és trauran a boníssim. playoffs. O sigui, a playoffs és que, o sigui, jo Harden l'any passat amb els Sixers, hòstia, estava desitjant que guanyessin l'anell amb l'Embiid. I el primer partit de Harden és espectacular. M'ho has dit tu l'altre dia. Quasi elimina Boston i sol. Correcte. No, bueno, això Guanya és els dos primers partits això és una i sol. narrativa. El segon el perd, però és igual, sí. Arriben al Sí, Game vale. 6, foten una petxeada al Game 6 i al Game Sí, 7 sí. anual. La petxada anual de Harden I és de la Doc petxada... Rivers, i de Doc Rivers. I de Doc Rivers. I de Bueno, Doc Rivers, que és I la històric. petjada anual de I d'això Westbrook. l'Embiid. És que són anticompetitius a playoffs i em sap molt de greu Vale, perquè una m'hagués cosa. agradat veure Harden amb un anell, però són anticompetitius a playoffs Jo. perquè no estan construïts de tal forma per competir contra els millors quan més importa. Ni defensivament, pot ni ser. a la presa de decisions. I una altra cosa, em sap molt de greu, quan arriba el clutch, la grandesa, amb un dolor al cor tremendo, perquè són 2 MVPs i 2 Hall of Famers.
però em dóna la sensació que és que són nocivos pel seu propi equip. Fracassaran. Vale, jo, molt ràpid, si Harden i Westbrook assumissin el seu paper de segones espases als dos, o terceres espases fins i tot, i deixar protagonisme a Kawhi i a Paul George, 100% veuria un equip competitiu. No passarà. Ara, Harden diu que ell és el sistema, per tant, fracassarà, com han dit el Sergi. Bueno, Sí, per tancar, si Westbrook fos el base suplent i Harden fos d'alguna És la forma titular, és que és el una- playmaker i es quedés a 14 punts per partit, parlaríem. No serà així perquè no serà així. Vale. L'ego que tenen és pitjor que el nostre. Senyores i senyors, Difícil, sí. recordeu que aquesta nit teniu jornada play-in, podeu comprar el League Pass, jo ho he fet, m'has de fer el Bizum si vols veure Play-in l'NBA, d'aquest, xaval. xaval. Play-in no, In-Season Tournament. Correcte. Fins aquí Quin programa, el 5è eh? capítol Increïble. del Big 3. Recordeu, YouTube, subscriure-vos, doneu like, la campaneta perquè us avisi quan pengem vídeos. Són sempre els mateixos horaris, però us han d'avisar. Sí, Llavors, sí. Instagram, TikTok, Twitter, Spotify, quan aquest senyor vulgui. Sempre la culpa és meva. Sempre. I tant. Evox, Ens tio, veiem Evox, va, al Evox, capítol més fàcil. 6, dimarts que ve, al Big 3. Moltes gràcies per confiar en nosaltres una setmana més. Let's go Grizzlies. Adeu.